sortir de l'operació de la vesícula, quan venia de l'hospital i em vaig trobar que estaven talant els dits. I aleshores em va sortir, vaig anar allà cridant com el ara me l'estic de posar, Something great, that's my way. He consultat amb la Gal·la i he consultat amb la Maica, que són unes cites. La nit m'he fet dos patarres d'aquelles coses amb la Maica i vaig fer la bulla, que et donen ganes de... la teva criatura tan guapa, un petó bonic. Yo también me siento mal por fallar. Es fallar el árbol. No es esta una solución de Don't waste my time.